treballi un fotocol que te cagues. Anem al primer dels premis, és el Premi Internacional Melon Trip. El de la barba que donin pel cul. Hòstia, som de Sueca, no? Anem a fer la mare. Venen de triomfar de Rusafa escènic, han pegat i un esclafit i un espectacle es diu Chao Chochi, en això que vos dic prou. Ai, Ramon! Ai, Ramon! Ai, Ramon! És del món! M'has dit, l'únic que has sentit és festa i fer festa i vinga a fer festa i vinga a fer festa, que estos no fan que follar a la quadrilla esta.